El grup de teatre Ganyotes del Club Vaixell ha celebrat 25 anys d'història dalt de l'escenari al Teatre Tarragona. La companyia va estrenar l'obra Twister, una producció pròpia que al darrere acumula una feina de 5 anys i que està ambientada amb l'oest americà. En total, 39 actors van pujar dalt l'escenari, tots ells amb diferents tipus i graus de discapacitats. Aquesta activitat teatral és un punt de trobada per a nens, joves i adults amb discapacitats psíquiques. Una proposta que permet potenciar capacitats i habilitats.